Sí, I ara podem parlar amb la consellera de Justícia, Lourdes Ciuró. Molt bona tarda i benvinguda. Hola, bona tarda, gràcies. En relació amb totes aquestes qüestions que estàvem a ara aquí en el programa, sobretot relacionades amb les restriccions aprovades pel govern, amb aquests dos temes que generen més controvèrsia, com són les restriccions en el sector de la restauració, com queda afectat l'oci nocturn. Creu que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ho acabarà aprovant? Dirà que sí? Vull pensar que sí. En tot cas, les mesures que, que s'han pres des del govern són mesures avalades pels criteris sanitaris, per assessors, per metges, que són fets amb criteris mèdics, per tant, i en funció de la propagació del virus i en funció de la realitat que tenim avui. Per tant, la voluntat és ser el màxim de quirúrgic possible, el mínim de restrictiu possible i el mínim de temps possible. Per tant, hem de començar per aquests 15 dies, tenim antecedents, el tribunal ja té una mica de pautes per les quals anar seguint amb les seves resolucions i esperem que les aprovi. Almenys pensem que això és el que convé. Uh -huh. Estem a les mans dels, dels tribunals. Ah, el toc de queda també és una decisió que sempre genera polèmica. Era inevitable el toc de queda d'una sis de la matinada? És inevitable perquè és una de les mesures que pensem que pot ser doncs, més eficient. Eh? Ja li dic, són criteris mèdics i això és el que, el que ens mou. Per tant, la voluntat és que sigui el mínim possible, i ho dèiem abans, no, no, no hi ha ningú que tingui ganes de, de prendre mesures restrictives. El primer mm -hmm. és la mobilitat, el primer és la voluntat de tornar a la vida normal. Però hem de fer aquest esforç, ens ha tocat viure una pandèmia, no ho haguéssim dit mai, i l'hem de gestionar, i en, si marem els països del nostre entorn, doncs la situació, doncs, eh, estem més a la vora del que fan ells, no? que no pas, en aquest cas, de del que passa a Madrid. Deia vostè, són mesures quirúrgiques, però que arriben en un moment, amb una etapa de mobilitat, de contactes, de reunions familiars, que seran eh, segurament molt més restringides que en altres anys, en èpoques, diguem que, entre cometes, normals. Per tant, creu que, tal i com estan les coses per la informació de què disposa, que aquestes mesures s'hauran d'endurir en tornar de vacances? s'han pres ara eh, en un context difícil, sensible, emotivament, i moments de família i de retrobament, i no oblidem que ja portem un any, eh, que l'any passat també vam haver de quedar-nos doncs, amb les ganes de, de celebrar els Nadals en família i el cap d'any, etc. S'han hagut de prendre ara perquè no es podien prendre més endavant. Llavors, esperem que funcionin. Apel·lar a la responsabilitat col·lectiva, depèn de nosaltres, i tenim molt a fer i molt a dir, que es vacuni tothom, que no fem elucubracions amb el tema de les vacunes, funcionen, són necessàries, fem-ho pel, pel, conjunt, és la manera més eficient. Siguem solidaris? Siguem solidaris, siguem solidaris, perquè depèn de nosaltres i ja estar a la mà de respectar les mesures i com més bé ho fem, menys mesures hem de prendre després, si les coses, doncs, esperem que vagin millor. Uh bordant qüestions que afecten directament el seu departament. Marrearia que ens expliqués una mica aquest tema del braçalet que portaran els violadors que surtin en permís penitenciari. exactament com funciona això. Sí Doncs miri la voluntat de, del departament és sí. que les mesures que, que apliquem siguin mesures primer que evitin doncs, la reinserció, que donguin seguretat a les víctimes, en, de, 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 en aquest cas d'agressions sexuals. Que evitin la reincidència. Exacte, la reincidència sí. de l'agressor, sí, que doni inseguretat sí, sí, sí. a les víctimes i garantir aquesta, aquesta reinserció a la societat. Per tant, eh, penseu que quan una persona va complir en condemna, arriba un dia que ha de sortir sí o sí de la presó, ja sigui en un tercer grau o ja sigui perquè ha la pena. Per tant, quan ha de sortir, per exemple, en tercer grau, la nostra obligació és vetllar perquè surti amb les màximes garanties, perquè aquesta persona es pugui reinserir de la millor manera possible i alhora assegurar-nos que s'estan doncs, complint les pautes que li han marcat. Per exemple, si deu una ordre d'allunyament, un ràdio on, no in... on, no, on no pot anar. Per tant, per afavorir això i el control aquest, posarem uns braçalets Uh, amb un total de 150 persones, de les 900, 800 que hi ha aproximadament penades per aquest tipus de delictes. Per tant, ho farem una, una experiència amb 150 persones i els farem una monitorització en temps real. Això és com un GPS del mòbil, uh -huh. en temps real sabrem on és, on, on, són. Es, on és. I si eh, s'acosta a una zona que o no se pot anar. salta la previsió feta o l'itinerari que se li ha marcat d'exclusió, s'avisarà o saltarà l'alerta directament als Mossos. Per tant, podrem actuar immediatament. És la gran diferència eh, de la prova aquesta del, del fet aquest. Uh, vostès també han anunciat uh, un registre de violència masclista. Expliquem una mica també exactament què inclou aquest registre i amb quin objectiu es vol implementar. Sí, a, a, el que està anomenant vostè són mesures de protecció a les víctimes i de garantia de drets humans, per compatibilitzar-ho tot. Llavors, el fet de poder crear aquest registre uh, de violència contra els menors. Fins ara, vostè sap que hi ha hagut doncs, a Catalunya es reconeixia doncs, que hi havia un cas de violència vicària, que és el cas del Leo, d'aquell no, nen tant. que va mare ser assassinat meva. pel pare, un cas de violència vicària flagrant, però quasi bé simultàniament succeïa el de la Iaissa, mm -hmm. una nena menor, que ara no cinc anys, que va ser assassinada abans de la mare. Això no està contemplat com a violència vicària, perquè no és el prototip de violència masclista, però sí que és un tipus de violència i això ho hem de contemplar, i ho hem de recollir per protegir els menors. O sigui, de, o sigui estem protegint nos de la pitjor violència, de la més execrable, que és la que exercita el progenitor, o progenitora, contra el, contra contra el, seu contra el, el, fill. el propi fill. Per tant, hem de protegir tant els víctimes de violència vicària, que estan catalogats, diguéssim, per la llei d'igualtat, i que són els que més majoritàriament doncs, passen, es no? passa més a favor que ho fa el pare contra la mare a través dels fills, però també passa en casos de mares contra mm -hmm. fills per fer mal al pare o també hem de protegir els menors dels altres models de família. També tenim famílies homosexuals que poden produir-se casos de violència contra l'altre progenitor o progenitora a través dels menors. Mm. Doncs ara creem un registre, perquè depèn de nosaltres, de l'Institut de Medicina Legal i Forense, perquè comptabilitzem aquestes víctimes de violència familiar, en aquest cas, dels progenitors, perquè ens permeti analitzar el perfil, la situació en què s'ha produït, per donar més ciència, conèixer més el victimari, és a dir, l'agressor, i el tipus de delicte per ajudar a la prevenció, per ajudar a l'erradicació de la xacra aquesta. Uh, és que no s'erradica, és que això és una xacra, això és un terrorisme masclista, directament. És terrorisme masclista, i aquest és un terrorisme que efecte, efectivament és per fer mal a la mare, per tant, com veiem, la violència evoluciona. Uh -huh. eh? Ara ja no només és violència física contra la mare, sinó que la sofisticació i el grau de perversió arriba a la violència contra, contra la mare, però a través dels fills, que és allò que més estimes. Uh -huh. Però també hem vist com una mare, ho ha fet contra un fill, una filla, la Iaisa, per fer mal al pare, i ho va deixar escrit. Això, qui hem de protegir nosaltres? Doncs els menors. I el Codi Civil pretén, uh -huh. doncs, busca protegir això. Uh, la gestió de les presons també depèn de la seva conselleria i en els últims temps ha crescut un 68% en 5 anys les agressions a, a funcionaris. Uh, què està passant, consellera? Mira, tercer tema, drets humans. Eh? O sigui, I de garantia de la... Nosaltres les presons com objectiu del departament i tenim la voluntat doncs, de garantir la convivència, de garantir la seguretat mm -hmm. i la dignitat de tota la comunitat penitenciària. Per tant, la nostra obligació és actuar quan hi ha un repunt, en aquest cas d'agressions. És veritat que hi ha múltiples factors. No? La pandèmia no ha ajudat, per descomptat, perquè la gent doncs, està més nerviosa, més crispada, el confinament a les presons es pot imaginar que no és com estar a casa, per tant, molt més, molt més dur, i doncs, aquest nivell de eh, violència l'hem de poder, doncs, controlar i erradicar. La voluntat és tolerància zero a les agressions, perquè ens han augmentat agressions de presos a funcionaris, de presos físicament... Entre auto, ells. Auto, entre ells També i autolesions i tot això hem de vetllar perquè no passi. Uh -huh. I aquesta és la feina que tenim des del departament perquè implementarem un protocol contra agressions doncs, per, per garantir-ho. Tenim, justament, en comenten des de Control, el nostre company eh, Manu Alonso, a la presó de Quatre Camins. Eh, ens pot explicar justament un dels tallers, de, i que és una iniciativa molt interessant que es fa en aquesta presó, i ens pot acostar, ja que estem en un temps de, de Nadal, Manu, què s'hi fa, en aquest centre? Doncs, Helena, aquí el que es produeix és roba plana, és a dir, tot tipus de pijames, de bates, de llençols, de mantes i tot pel sistema públic de salut produït per presos de, de centres penitenciaris com aquest de Quatre Camins. Això que estem veient és un taller productiu on els presos, a banda d'aprendre doncs, un ofici, també aprenen hàbits laborals, cobren un sou que és molt important i també doncs, quan assoleixen el tercer grau doncs, poden accedir a una borsa de treball i fins i tot aconseguir una feina feina. què és el CIRE? Bé, el CIRE és una empresa pública amb capital 100% de la Generalitat i depenem del Departament de Justícia. El CIRE té una missió, la missió més important del CIRE és la reinserció, la reinserció de les persones privades de llibertat, que com aquí avui estem a quatre camins, estan preses en un centre penitenciari o un centre de justícia juvenil. A més, amb la feina, aquests presos durant la pandèmia han tingut un paper molt important. Què s'ha fet en aquests tallers? Un paper molt important, perquè com comentaves tu ara a l'inici, eh, tota la roba plana de... que s'ha produït per als diferents hospitals de Catalunya s'ha produït des d'aquí, de Quatre Camins, del centre que estem, i, i des dels de interns que... del FIRE que treballen aquí amb aquests tres mòduls que es dediquen pràcticament només a confecció aquesta, sense la tasca d'aquests interns durant l'inici de la pandèmia, quan tot era una voràgine, eh, perquè no teníem ni mascaretes, ni teníem epis, ni teníem eh, roba plana, realment ha sigut una tasca eh, fonamental que des del departament i sobretot des de la direcció del Fides, se'ls ha, se recorda cada dia que han fet una molt bona tasca. Doncs, Aleona, seguiu-me, perquè aquí tenim el Najib, que és un dels presos que està treballant ara mateix. I, Najib, ¿Qué estás haciendo la materia? Aquí trabajando, eh, bien, eh, bueno, trabajando con el SERE, porque no, antes no sabía que existía el SERE. Cuando entré la primera vez en 2013, la modelo, me eché una estancia para trabajar con el, para, para aprender coser, porque no sabía nada de costura ni nada. Ahora he aprendido a coser y trabajé con don Juan, don Antonio, el Paco, y venido, cuando venía venido aquí cuatro Cuatro Acamés. Me encontré con el ser, con más de serie de la señorita Aussi también trabajé con ella y bien, sacó un provecho, ayudó a la familia también de aquí. Y bueno, gracias. Najib, ¿tú rafumanas a la Resta de Presos que formen parte de proyectos como aquel? Sí, aprendió aquí, no, nunca conseguido, aprendió a aquí, estoy sacando un provecho y bien. Molt bé, i si seguiu, si em seguiu, també podrem veure el Fito, que també està treballant ara mateix. I, Fito, la teva tasca aquí, quina seria? La meva tasca és controlar el control de qualitat, mirar que les peces vagin bé, vaig repassant i si n'hi ha alguna errada, posar-li una etiqueta a l'errada, deixar-lo el material no conforme, no encaixar-lo, dir-li als meus tècnics i a veure si pot arreglar, per exemple, com això, veu, que hi ha una errada aquí, quan ho arrada, això, ja pocim i la tornem a arreglar, la tornem a, a fer. I una de les coses més importants pels presos quan surten de la presó és poder trobar una feina i reinserir-se a la societat. Tens esperança, tu creus que amb tot el que has après aquí aconseguiràs aquest objectiu? Jo crec que sí, aquí m'han ajudat molt a a, a treballar, a, a la manera de treballar bé. El que passa que fora està la cosa està malament i es podria millorar una mica més. Tot es pot millorar la vida, tot tot es pot millorar, però... Doncs, Helena, ja ho veieu, iniciatives com aquesta, on se'ls dona doncs, una, una manera de treballar, un ofici per poder sortir d'aquí, del centre penitenciari, i buscar-se un futur. Gràcies, Manu. Els joves justament de centres de justícia juvenil també han col·laborat amb la Marató de TV3 amb tot un seguit de productes nadalencs com aquests que tenim ara mateix en aquesta exposició amb la consellera. I què important segur que és per ells, consellera, després de cara a la seva reinserció laboral? És molt important, sobretot per les polítiques del departament. Perquè l'objectiu del sistema penitenciari català és la reinserció. Com ho fem? Doncs mirant de donar-los informació a aquella gent que no en tenen, ja sigui amb oficis amb escola, perquè també amb el Departament d'Educació tenim a dintre escoles per fer doncs, inclús universitat a distància. Els donem doncs, eines perquè quan surtin puguin tenir doncs, una, una preparació de soldadura, de taller de, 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 de teixits, d'estampació de, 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 de paper, de papereria... És, realment és molt bonic tot el que fan. Molt bonic amb aquestes teles de mocadors de fer farcells, eh? sí. i eh, que han tingut també una sortida, com dèiem, per col·laborar amb la, amb la Marató. I ara que parlàvem de reinserció, de tota manera, socialment, des del punt de vista de les empreses, des del punt de vista de la societat, costa d'acceptar, eh, a vegades mm, es crea un punt de de recel en el moment en què una persona que ha sortit d'una presó vol entrar a treballar en una empresa, és company de feina? Mm. Com, com es Mira, diu això? Per una banda, cada vegada tenim més empreses que col·laboren amb nosaltres al CIRE. Per tant, una empresa pot, a dins del CIRE, fer taller de manufactura. Per tant, té la seva nau industrial a dins d'una presó. Aquestes persones totes estan assegurades per la Seguretat Social. Tenen un petit sou, perquè l'objectiu és també que prenguin l'hàbit de treballar. I que tinguin un reconeixement. I un reconeixement. Clar. Quan surten, ells ja han complert la pena. Per tant, ja són persones que hi han pagat amb la societat. Llavors, aquests, aquest antecedent no és el motiu pel qual hagin d'estar esclosos. Sinó per tant, per... aquest recel no existeix. No, home, no, en, general... en general... A veure, no. costa, costa trobar feina. Moltes d'aquestes persones no tenen una qualificació professional molt forta, però gràcies al que aprenen en el temps de, de, de compliment de pena, uh -huh. els podem donar eines per fora, sortir-se ni ja sigui de lleuners, ni a ja sigui d'això, de, de cosidors, no? O realment tenim coses molt boniques, aquestes Molts, eh? llibretes, aquests estots, eh, tots aquests coixins. Això és i a més a més la qualitat el és bona. Exacte, el tacte, la qualitat és sí. molt és molt bona i entenc que tenen sortides a diferents centres comercials, sí, sortides... a diferents punts, hi ha internet, òbviament. Clar, no? internet. perquè. internet que a més a més ja és sí. la botiga principal una, és internet. una de les internet. botigues principals sí. en aquests moments, efectivament. Doncs, consellera, li agraïm moltíssim que ens hagi acompanyat avui al Tot es mou. Bones festes. Bon I Nadal. Estarem molt atents, bon Nadal a totes les restriccions.